Són molts els factors que influeixen en la biodiversitat d'una illa. En el cas de Cabrera, el seu tamany, la seva història o les varietats geomorfològiques en determinen la biodiversitat. Concretament, en la vegetació de l'illa se centrarà en la conferència del professor de botànica de la UIB, Joan Rita, en la primera jornada de recerca al Parc Nacional de Cabrera. És un gran laboratori d'estudi de com la insularitat és un factor clau en la biodiversitat. És un factor clau en el sentit de quantes espècies hi ha, com canvia allò del temps, com se produeix l'endemicitat, o sigui, plantes o animals exclusius d'aquests ambients insulars, i també com l'abandonament de l'activitat humana, o sigui, el deixar la illa al seu aire, no? Ha provocat uns canvis importants tant en la biodiversitat com en l'estructura de la vegetació de la illa. En aquesta illa trobam endemismes compartits amb altres illes de les Balears, però també una espècie exclusiva que només es pot detectar a Cabrera. És una rotgeta, res de unes plantes enfiladisses que s'enganxen entre els dits. En llatí es diu rúbia, l'espècie que tenim aquí a Mallorca es diu rúbia peregrina. Allà hi ha una que es diu rúbia caspitosa. És una planta molt petita, de color gris, que viu entre les pedres, les fissures a la costa, que només se troba a l'illa de Cabrera i, per tant, és una joia increïble. Aquesta vegetació ha canviat al llarg dels anys, afectat per diferents variables. La pressió humana, al llarg de la història, també ha variat la flora. L'illa ha anat canviant, ha anat oscil·lant en moments de pressió i moments de relaxació. Efectivament, en el moment que els presoners francesos van ser abandonats allà, va ser un moment brutal per l'illa. Podem imaginar milers de persones visquent allà, l'efecte que podien tenir, agafant llenya per calentar-se, per escalfar-se, per cuinar, etc. I va ser el moment segurament de més pressió. Un altre moment determinant fou quan es varen retirar les cabres de Cabrera. Tenim cròniques de botànics dels anys 30 que parlaven de la devastació que hi havia a Cabrera per culpa de les cabres, no? Llavors, a partir d'aquell moment, la superfície forestal, la superfície de pinar, s'ha incrementat d'una manera extraordinària, no? D'unes desenes d'hectàrees, o fins i tot menys, en aquest moment que hi ha unes 300 hectàrees de pinar. Però el punt clau arriba al 1991, quan es declara Parc Nacional l'arxipèlag. Totes les zones que eren agrícoles se van deixar de conrear, se van treure tots els herbívors domèstics i això va permetre que aquestes zones cultivades s'ocupessin per la vegetació natural. Nosaltres tenim algunes fotografies que vam tenir oportunitat de fer abans que fos Parc Nacional i hem pogut replicar el mateix lloc ara i es pot apreciar perfectament aquest canvi del paisatge, sobretot una expansió de la vegetació llenyosa, una expansió del bosc de pins que han ocupat aquestes zones que antigament se conreaven. Aquests i altres temes són els que s'inclouen en aquesta primera jornada de recerca al Parc Nacional de Cabrera.